i sentim vergonya aliena per la incoherència de les declaracions que en aquests moments estem escoltant. Trist paper li ha tocat fer al senyor Homs, que cada dimarts, avui és la catorzena reunió del govern, per tant, la catorzena vegada que el senyor Homs, tristament, surt, com cada dimarts, després d'una reunió del govern, en roda de premsa a explicar coses que pràcticament ha d'inventar, perquè no hi ha acció de govern. I com que no hi ha acció de govern, s'ha de dedicar a fer d'oposició de l'oposició. També caldria, és un exercici que els hi recomanem, que és un exercici saludable, que siguin conscients de quina és la seva representació en altres cambres, en les quals aquests aspectes tan importants que ara ens plantegen, que són aspectes que no haurien d'ocupar l'actualitat política, com és el tema del pacte fiscal, que és un tema que s'ha de debatre més endavant, quan toqui, que no és ara el moment, quan aquests temes s'hagin de també traslladar al debat polític, on caldrà trobar els consensos i les majories necessàries perquè es converteixin en acords que tinguin factibilitat, doncs, com deia, que analitzin, que vegin, posats a fer comparacions i a fer números, quina és la representació que té Convergència i Unió en aquestes altres cambres. No? I recordar també una cosa important que sembla que el senyor Homs ha oblidat i que el govern ha oblidat, no? I és que Convergència i Unió a Catalunya no té majoria absoluta. Potser se n'han oblidat d'això. I segueixen actuant com el primer dia, fa 4 mesos després de les eleccions, com si tinguessin majoria absoluta. No té majoria absoluta. I per tant, aquest tipus de qualificacions que es feien avui, doncs, sobten des d'aquest punt de vista, no? D'aquesta facilitat que tenen alguns de perdre la memòria, d'actuar, doncs, amb molt poca coherència en relació al que deien fa tan sols 4, 5, 6, 7 mesos. El que està clar, per tant, és que la cimera no ha tingut un efecte concret. No ha tingut un efecte concret que sigui útil, que sigui plausible i que demostri capacitat d'eficàcia en aquests moments. Molta foto, com dic, molta parafernàlia, però les conclusions del tot descafeïnades. No acceptar això és no admetre la realitat.